Des de principis del mes de juliol fins al 28 d'octubre, l'espai Carmen Thyssen, situat al monestir de Sant Feliu de Guíxols, està acollint l'exposició d'escultures entre obres, diàlegs prefigurats amb la col·lecció Carmen Thyssen. L'exposició se'n diu Entre obres perquè realment és un recull d'unes 30 obres, unes 30 escultures, que tenen aquests diàlegs prefigurats amb unes altres obres, que són aquestes que els deia que són de manera virtual. Són uns quadres que trobem a les carteles de cada una de les escultures i en generen unes mirades i uns diàlegs d'una manera molt diferent i molt maques. Una molt bona opció per descobrir tots els detalls que amaga aquesta mostra és fer-ho a través d'una visita guiada i es pot fer reservant prèviament per internet o a la mateixa entrada de l'exposició. Tenim la dualitat, tenim la reserva prèvia a través del Code Ticket i pots fer-ho comprant-ho virtualment, que és una de les coses que ja veuran a través de l'exposició, també hi ha aquesta virtualitat, i també tenim la facilitat de qui no tingui aquesta façana virtual pugui venir físicament aquí i fer-nos la reserva en físic i en cara a cara. Les visites guiades solen ser d'unes 20 persones i les ofereixen els dimarts i els divendres a les 6 de la tarda, els dissabtes a les 11 del matí i també a la tarda n'ofereixen una de caire general i una altra més enfocada al públic familiar que permet que els més petits puguin intervenir i entendre-ho més fàcilment.